¿Te preocupa la lluvia y el frío en Fallas? La Yard del Fil te presenta el mantón calentito con la tela que repele el agua y nuestro chubasquero transparente que cubrirá tu falda para que solo pienses en disfrutar y lucir tu traje de fallera. Somos fabricantes de cancanes, enaguas, pololos, delantales chocolateros, toda la lencería regional que te acompañará en los actos de nuestra fiesta más grande. La Yard del Fil, una empresa familiar de Tabernes de la Valldigna, dirigida hoy por la tercera generación, siempre innovando sin dejar de lado la esencia de la indumentaria tradicional. La Yard del Fil patrocina al Casal. ¿Qué tal, bona nit? Benvinguts a este casal de Telesafor. Estem en ple mes de febrer i estem gaudint de la festa prèvia a la Setmana Gran de les Falles que les tenim ahí al voltant. I no sols Gandia, la capital de la Safor celebra les festes josefines. En parla amb Oliva també, ho farem en Xeraco, però anem a parlar amb Tabernes de la Valldigna, una ciutat molt, molt, molt fallera. Tan, tan fallera, escolten vostès el que vaig a dir-los, tan fallera que el dia local, de festa local, no és en les festes de la ciutat o de la població, no, és en Falles, el 17 de març. No sé si m'enganye, però això està per a corregir-me la nostra convidada d'aquesta nit. Ella, vaig a veure si ho dic bé, Enkar Mifsud. Ho ha dit bé? Més o menys, bueno, sí. Ara Mifsud, ho dius tu. Acabat en D, molt bé. Molt bé, ahí està. Ella ho diu millor perquè és que el cognom és molt, molt interessant. Ve de Malta, ni més ni menys. Tradició a Tabernes de la Valldigna. En Tabernes n'hi ha, n'hi ha prou. Quan veuen el Mifsud diuen de Tabernes. Saben pronunciar-ho molt bé, molt més millor que jo. Enkar, què tal? Bona nit. Bona nit. Jo crec que millor impossible representant per a parlar de les falles de Tabernes. Unes falles molt arrelades i amb molt moltíssims fallers. Hi ha un cens de quasi 4.000 fallers a la població i jo crec que això ja denota el poderío que té i l'arrel que té fallera aquesta ciutat, veritat? Sí, la veritat que sí, que Tabernes som 6 falles, que de nombre no són moltes, però en gran quantitat de fallers, i aleshores les falles són en un cens molt ampli, com bé has dit, més de 3.500 fallers, i és un goig veure l'activitat que hi ha a Tabernes, no sols la setmana fallera, sinó la prèvia, i bé, tenim un eslògan que diu les falles són tot l'any, perquè a Tabernes sempre hi ha activitat i n'hi ha molta tradició fallera. Efectivament, inclús m'atrevis a dir que ho ha agafat en el calendari dels dos dies locals, de festa local, que cada població té dret a demanar, vosaltres heu demanat el 17 de març, no? Ahir he de fer-te una xicoteta, sí, perquè enguany el 17 és festa escolar i el 18 és dissabte, aleshores sí que en festes del poble sí que tindrem una festa local. És molt excepcional, no? Sí, normalment, vull dir, ahir n'hi ha un poc de... Perquè, clar, en Falles sempre... Agafeu una festa local. El dia 18 de març i Sant Vicent, perquè Sant Vicent també té molta tradició a Tabernes, aleshores, però enguany el 17 és festa escolar i el 18 és dissabte, aleshores l'han passat a setembre, el 15 de setembre. Així no celebreu totes les festes a Tabernes. Sis falles, sis comissions falleres, amb moltíssima tradició i sobretot amb molta monumentalitat, és a dir, sis falles d'una espectacularitat en els monuments important, la qual cosa denota que n'hi ha molts diners ahí, és a dir, aposta per el monument a Tabernes. Sí, a veure, aposta pel monument, però també per la festa i també per diferents activitats. Les falles posem molta... fent campanyes solidàries, d'igualtat. Des de l'Ajuntament també hi ha una campanya, sis falles una festa, per treballar la igualtat, però també la sostenibilitat, també el reciclatge. Les falles estan molt conscienciades en tots aquests temes perquè és important educar. Les falles, molta gent pensa festa, soroll, però no, és molt més que... que tot això, i les falles estan molt implicades en campanyes, de veres que és un goig, en els monuments,
són espectaculars. El jurat, quan ve, es queda un poc de dir... Perquè, clar, alguna ha de guanyar, i sobretot en les infantils estan totes molt, molt igualades, però n'hi ha molta qualitat en el que és la falla en si i també en la festa. També. I no només de monuments, parlem de la riquesa cultural que té Tavernes en tradició fallera, perquè a més teniu a José Colero, que este any va escriure els versos de la falla municipal del Cap i Casal de València, i és que també teniu a la presidenta de l'Ús del València, de les lletres falleres, i que és del vostre poble, és a dir, al cap i a la fi teniu de tot, una diversitat increïble en tots els aspectes, cultural, tradicional. Sí, perquè en Tavernes, a nivell de llibret, es treballa molt, s'esforça molt. Per exemple, en aquests anys de pandèmia, que moltes comissions no feien llibret, en Tavernes, de les 6, 3 van continuar fent llibret, però... Totes les falles, les 6 falles, tenen una qualitat excepcional en els llibrets, que de veres vull fer un reconeixement a tots els equips de llibret, perquè se ho treballen moltíssim, ja no només en el llibret en si, sinó en les activitats que fan al voltant del llibret, tant siga la presentació... Sempre guanyen premis... Sí, sí, en València, normalment, els últims anys, les 6 comissions de falleres han tingut premi, i des premis destacats. Aleshores, vull dir, per això quan diuen falles, festa soles, no. En Tavernes, festa, cultura, tradició, perquè la veritat és que es fa una gran tasca, i que si la gent veu pot veure la qualitat de les falles, la qualitat dels fallers, perquè la veritat és que he d'apostar també pels fallers i les falleres, la qualitat personal i humana de tots els fallers, i la veritat és que és un goig. Tu que dius allí, que estàs allà integradíssima, que eres fallera, que has sigut fallera major del Portal de la Vall Digna, que és la teua comissió. A més, eres consellera, eres regidora de Cultura i Festes de l'Ajuntament de Tavernes. Millor que tu, no ens pot dir com es viuen aquests dies de falles a la localitat. Sí, està clar que aquests 366 dies o 60 dies són interessantíssims, però els 5 dies de falles, els 4-3 que té Tavernes oficials, es viuen al 200 per mil. Sí, compte. La veritat és que sí que voldria, antes de centrar-me en els 3 dies, en la setmana fallera, que sí que m'agradaria destacar, per exemple, en la cabalgata del Ninot. És espectacular. Sí, que l'heu passada, igual que la crida. Sí, l'han passada, la crida. Que la vas fer tu, el Sergi González, l'alcalde de la població. Enguany vaig tindre el plaer, gràcies als presidents i 3 membres de la Junta que van confiar en mi per a que fera jo la crida, ja que no tenim... Fallera major. I per mi, com a fallera que soc des de menuda, vaig ser fallera major de la meva falla, de Tavernes no he sigut, però poder ser jo la que em dirigisca al poble a donar per començar les festes falleres, la veritat és que és un orgull i una responsabilitat molt, molt gran. Va ser molt, molt emotiu aquest dia, i la veritat és que ja ho vaig dir allí públicament. És la segona vegada, no? Recordo jo que fas esta proclamació, no? Sí, en el 2019, lamentablement, no va haver fallera major tampoc. Aleshores, doncs, els presidents confien en mi per a que siga jo la que faça la crida, i la veritat és que és molt d'agrair. Abans de parlar dels dies de falles, sí que vull centrar-me un poc en el que és el col·lectiu faller del poble, de la ciutat de Tavernes, perquè heu passat moltes fases, no? Heu passat per moltes transicions, heu tingut junta local, fallera major, heu passat per diverses persones que han tractat aquest tema. Ara és una junta gestora, imagina qui organitza, no? Diguem, els actes protocolaris de lo que són les festes, però quin futur veus en a llarg termini per al món faller de Tavernes? A veure, li veig un futur excel·lent. De fet, després de la pandèmia, el cens ha incrementat. I això que no va haver fallers en 2021. Ja. Però així tot, la gent ha respost. La gent ha respost en el 2022, malgrat la pluja i tot, la gent va respondre, i ara hem tornat amb més força. Mai ens n'havíem anat, però ara la gent ha tornat amb molta força, i jo crec que, vull dir, possiblement l'any que ve, segur que hi haurà una junta local en el seu president, i ojalà fallera major també, però són coses que, vull dir, penso que s'ha d'anar a poc a poc,
està com, vull dir, fer una junta, perquè és complicat, vull dir, és molta feina, és molta responsabilitat, la gent, a banda de la feina de la junta, està també en les seues comissions, en les seues falles, aleshores el lleva temps. Diuen que càrrega gust no pesa, jo crec que els fallers, eixa dita molt, la tenim molt assumida perquè fem coses excepcionals, llevant-li temps a les nostres vides, però que ho fem endavant per el sentiment que tenim i per l'estima que li tenim a la festa fallera. Aleshores, jo penso que més breu que tard tornarem a tindre una junta en un president i fallera major i tot el que, el que calga de veres. Centrant-nos ja en els dies grans de la festa, que als que li falten ben poc, Tavernes, en què ens pot vendre a la gent que estem mirant ara el programa? Què els pots vendre tu encara a nivell personal com a fallera i com a regidora de Tavernes en aquests dies grans de festa? A veure, jo el que sempre destaque de les falles de Tavernes és que són unes falles molt obertes. Pot creure semblar un tòpic, però a Tavernes tota la gent que ve és benvinguda als casals, a les carpes, a les orquestes, a les activitats que realitzen durant tota la setmana fallera, perquè el dia dels premis és espectacular veure la plaça. Sí, és el dia 17, no? El dia 10 de març celebrem el dia dels premis, espectacular veure la plaça plena de gent, és emocionantíssim. Jo també he tingut la sort de dir alguns anys els premis i apenes sense veu el moment d'obrir el sobre i anar dient els premis. La gent, de veres, és un moment molt emotiu i estar allí, encara que no sigues de ninguna falla, però veure l'ambient és espectacular. Mm-hmm. Després, el dia 18, celebrem l'ofrena per la vesprada i veure la quantitat de falleres, fallers, mares en els bebès, que és superemotiu veure com van les mares i pares per primera vegada participar en l'ofrena, és una emoció espectacular, vull dir, és brutal el moment eixe, i després el dia 19 fem la missa de Sant Josep, la mascleta, després ja cada un en la seva falla fent els seus dinars de corresponents i tota la, i després ja pues, per la vespre mascleta, cercaviles i les cremaes, però és el que jo el dic, pots anar a qualsevol falla i pots sentir-te com a casa. Jo, per exemple, que soc de la falla Portal, com has dit, però jo en totes les falles em sent superben acollida i estic molt a gust, però no sols jo, sinó qualsevol persona que s'apropi, no? Per això també aprofite per a convidar a la gent perquè vinga a Tavernes, gaudir de la falla, del monument, que són espectaculars, les crítiques són espectaculars. Imaginem-se com seran les crítiques si teniu ahí cuna, no? Teniu ahí a José Colero, que vull dir, de sí, la enhorabona, ja li ho vaig dir a ell en persona, però és un privilegi. A mi, ja no només com a fallera, sinó com a regidora de cultura, que un faller de Tavernes com José Colero escriga la crítica de la falla de l'Ajuntament de València. És un honor. És que és un honor. I que Gemma Altur, presidenta de Lletres Falleres, és que és un goig, perquè sé el que estimen ells la festa fallera, sé el que estimen la cultura, sé el que estimen el llibret, la crítica, que no són, jo ho dic moltes voltes, un llibret o una, no són quatre frases o quatre articles, no, vull dir, n'hi ha molt darrere d'aixòs llibrets, d'aixòs crítiques, i la veritat és que ens sentim molt orgullosos com a fallera, com a regidora i com a veïna de Tavernes de tindre a aquestes dos eminències. De veres, vull dir, són molt grans i és un goig poder és una sort, dir són de Tavernes de la Vall d'Igna, la veritat que sí. Bueno, i la peculiaritat que tenen a Tavernes és que si se'ls ocorreix anar a la crema de les falles grans, tenen una peculiaritat i és que les poden veure totes, perquè en premis, com són sis falles, depenent del seu premi van de menor premi al premi primer i de les falles
falles i les podeu veure, les podem veure totes. Una darrere l'altra. Les grans sí, les menudes ja no, perquè sí que es cremen totes a la mateixa hora, menys la que guanya el primer premi, que es crema un poc mitja horeta més tard, però després les grans sí que anem una darrere l'altra. Ens hem d'esperar a que vinguin els bombers, ni a vegades que retrasa un poquiu la gent, però és espectacular també. És la germanor, no? I veure el bon rotllo de tota la gent, a veure la que queda la sexta, en seguida només cau el ninot central, ens hi da un formiguer de gent, a la següent falla, estan allí, esperes a que arriben els bombers, la preparen, i també estar allí esperant, mentre arriben els bombers i tal, pues estar allí esperant que sents com piquen i li peguen els cols a la falla, que dius, ai, ha estat ahí tota la setmana, cuidaet de no fer-li res. I ara estan destrossant-la, no? I ara estan destrossant-la, però vull dir, és el que toca, i aquest moment també, la veritat, i veure el formiguer de tota la gent, fallers i no fallers, ho repeteix, és molt bonic, i és un orgull, i són uns dies, vull dir, són dies grans per a tavernes. Molt esperadíssims en l'any. Però també teniu altres activitats. Una matinal motera que teniu el dia 5 de març, si no ho dic mal. També teniu paelles a la falla de la Dula, si no ho dic tampoc mal. És a dir, són events molt massificats, sí, amb molta massificació, no?, de gent que acudís sí, massa d'altres comissions. No són dies molt assenyalats, no? Sí, ara, per exemple, ja comencem cada cap de setmana, hi ha activitats. Com bé has dit, tenim el Dulember, que és una festa Remember en la Falla La Dula. En la Falla Portal també tenim les paelles a migdia en orquestra, per a després acabes i te'n pots anar a continuar la festa en la Falla La Dula. L'endemà tenim la matinal en la Falla La Via, però les altres falles també fan activitats i anem alternant un poc de dir, doncs unes les fem a migdia, altres per la nit. O sigui, que el que feu és sincronitzar-se l'agenda, totes les falles, i podem arribar els caps de setmana. És meravellós. Jo li ho dic a la meva companya Rocío, que és de tavernes, i m'explicava un poc més o menys, perquè em feia una idea de com eren les falles, i és que és un goig, no?, perquè pots disfrutar de tot. De tot. I els caps de setmana previs a falles, inclús el cap de setmana anterior, que jo crec que arribem a falles i ja diguem, puf, ja... Ja s'acaba. No, i que dius, ja no pots ja més. Ja no pots més, perquè... No, són molt intensos. La veritat és que n'hi ha moltes, moltes activitats en totes les falles. Vull dir, en totes les falles n'hi ha... I el bonic és això, que pots acudir més o menys a totes les activitats, i també ve molta gent de fora, perquè, per exemple, a la matinal de la Falla La Via, que hi ha... No sé si són, no recorde mal, però ja són 30 i algo edicions que fan, no me'n recorde massa de la data, però sempre el primer diumenge de setembre, una cita clàssica en la Falla La Via. Enguany també fan la matinal l'han enfocat un poc més en una festa solidària per ajudar a dues associacions, que tenim dos xiquetes, dos veïnes de tavernes que tenen unes malalties rares. Aleshores, col·laborem en unes rifes i tal per a que recaptar diners per a les associacions en les que estan les xiquetes per a donar-los ajuda, ja que són malalties rares i necessiten diners per a la investigació. Per això dic que les falles no és només... No és només festa, que això molta gent diu, és que festa, brutícia i tirar coets. No. Hi ha molt més que tot això, i és un motor econòmic a nivell d'indumentària, peluqueria, floristeries, és que és molt. Teniu a més allí artistes fallers, també hi ha que dir-ho, artistes del fil, és a dir, teniu indumentaristes, és a dir, teniu tota la gamma, si se pot demanar alguna coseta més, tota la gamma fallera que pugui haver tradició del món de les falles. I estàvem parlant fora de micro, t'estava preguntant, fora de micro, millor dir, fora d'antena, t'estava preguntant que tal vegada si se podia ampliar el nombre de falles, el número de falles, i m'has dit que, de moment, si s'està bé, replega tot el poble. Teniu una falla a la platja, falla a la Marina. Què va passar en aquesta comissió? Al final és que, clar, la gent n'hi havia
poca gent, la gent... Què passa? Que també són... La gent que estava en la falla a la Marina, la majoria eren hostalers. Aleshores, clar, en falles, la setmana fallera, si ve gent de fora, clar, també tenen més activitat. Mm-hmm. Aleshores, ja no dona... No podien estar atenent a la festa de la falla i estar atenent als negocis. Aleshores, molta gent que estava en la falla la Marina passaven a... Vull dir, han passat a altres comissions. Sí que a vegades en estiu ha hagut anys que sí que han celebrat el mig any faller i aleshores fem un passacarrer, fem algunes activitats i es muntava una xicoteta falla. Els que van fundar la falla la Marina pues, s'encarregaven un poc d'aquesta xicoteta falla per fer un simbòlic, no? Per recordar que hi havia també allí la falla. Mm-hmm. Bueno, al final sou sis falles, sí. Que... Sis falles, una festa... Dona per a moltíssim. Sí. I és una tradició que, tavernes, hi ha que remarcar-la, hi ha que descobrir, no? Convidem a tot el món a que les descobrisca, que vaig a tavernes, sí. Que hi ha molt que veure, molts monuments i molt bons, i que, per supost, teniu allà una cultura i una riquesa tradicional valenciana increïble que no es pot perdre ningú. Encar Mifsud. Gràcies per haver vingut aquesta nit al Moltíssimes casal. Moltíssimes gràcies a vosaltres per donar-nos l'oportunitat de presentar i que la gent conega un poquet la festa de les falles a tavernes i torni a aprofitar per a convidar a tots i totes els que ens estan veient pues que s'animen a vindre a tavernes, que segur que paga la pena passar uns dies allí. Segur Moltíssimes gràcies. Sí. Gràcies, Encarna, bona nit. Tavernes, falles, recorden que ahir estarem també donant-nos tota la informació. Xeraco, Tavernes, Oliva, Gandia, i és que tota la comarca de la Safor està representada, ben representada a les festes josefines. Contarem tot de primera mà. Nosaltres els convidem a que el proper dia connecten Telesafor, sempre a les 10:30 de la nit, per a que coneguen, descobrisquen falles com, per exemple, les de Tavernes esta nit. Gràcies i fins un proper dia. Fins després, adeu. ¿Te preocupa la lluvia y el frío en Fallas? La Yard del Fil te presenta el mantón calentito con la tela que repele el agua y nuestro chubasquero transparente que cubrirá tu falda para que solo pienses en disfrutar y lucir tu traje de fallera. Somos fabricantes de cancanes, enaguas, pololos, delantales chocolateros, toda la lencería regional que te acompañará en los actos de nuestra fiesta más grande. La Yard del Fil. Una empresa familiar de Tavernes de la Valldigna, dirigida hoy por la tercera generación, siempre innovando sin dejar de lado la esencia de la indumentaria tradicional. La Llar del Fil ha patrocinat el Casal.